El derbi ripollès de tercera catalana acaba amb taules. La Unió Esportiva Can de Bànol i el Club Esportiu Abadesenc van empatar 2 en el maig que també donava el tret de sortida a la segona volta de la competició. Els verd i blancs es van avançar fins en 2 ocasions al marcador, però els santjoanins van escurçar distàncies i van acabar empatant el partit. Bueno, és un punt important, és un punt important. Clar, evidentment tothom vol guanyar i nosaltres també esperàvem guanyar, però crec que hem fet les coses bastant bé. Llàstima aquestes petites accions que ens han condemnat, el primer ha estat un regal, no estan ben col·locats, hem parlat a mitja part. Això és molt important per nosaltres. Estem concedint, sobretot els últims partits, que millorem el joc, però els estem deixant, els hem concedit accions clares, com ha estat el penal. Clar, i el penal el que et fa és que torna a ficar la dinàmica a favor d'ells. Perquè nosaltres amb aquesta situació hem fet una mica de baixón, ens tornem a dir, hòstia puta, ara 2-2, sembla que allò que hem tingut una mica de por, no? I en canvi, doncs, abans del penal estàvem, crec, en una molt bona situació. A segona catalana, la Unió Esportiva Camprodon no va poder sumar punts al camp del líder. Un gol d'Eduard Planella al minut 4 avançava el marcador pels camprodonins, però a la segona meitat el Can Givert acabava imposant l'1-3 definitiu. A quarta catalana, el Club Futbol Ripoll va caure al Municipal de la Vila per 1-3 davant les preses B. Els garrotxins ja imposaven l'avantatge de 0-2 a l'Electrònica al descans i a la segona meitat van ampliar distàncies. L'altura és molt dolenta, resultat molt dolent, actitud molt dolenta, 0 ganes de guanyar, 0 cohesió de grup, avui tot fatal, avui que hem fet la guerra pel nostre compte, bueno, ens ha sortit molt malament, ens ha ficat 2 gols molt ràpids, crec que molt evitables, com sempre mai acabem a porteria 0 i bueno, és el que hem de guanyar, tenim molta sitja dalt però tampoc marquem gols. La Ribetana no va poder superar el Torelló i no va donar continuïtat a la victòria del partit d'anada. Els de Ribes de Freser van caure per 8-1. Toni Pau va ser l'autor de la diana visitant. Pel que fa als equips femenins, l'Efec Vall d'Altera es va imposar per 1-5 al Corcó i manté la quarta posició de la Lliga Futbol 7 Amateur. L'Atlètic Ripoll descansava aquesta jornada.